Bueno, la fotografia aquesta, la que està exposada, és de l'any 94, és de l'any bueno, 1994, sí. És després de l'incendi i bé, el treball és molt ampli, és molt ampli. Aquí en aquesta ocasió només hi ha una sola imatge i que és de les poques imatges en blanc i negre que hi ha del treball, perquè vaig començar fent fotos en blanc i negre i fotos en color. I amb el temps, perquè en el Liceu hi vaig estar com un parell de mesos, no hi anava cada dia, però gairebé, perquè el teatre es transformava contínuament. El que veies un dia, l'endemà ja no hi era, i perquè tots els operaris estaven treballant, traient les runes, traient tot, no? I aleshores aquesta foto és una foto per mi, que el que té d'especial és que sembla que hi hagi fum, fum, que encara l'incendi, que encara estigui viu, diguem-ne, no? I és un efecte del sol i la pols. La combinació del raig de sol que entra per alguna finestra, més la pols de la terra, del terra, al trepitjar-ho, aixecava aquesta mena de fum i forma una diagonal que va de punta a punta, on es veu, sembla fum, no? L'any 1984, o sigui, 10 anys abans, sí, em van encarregar de fotografiar tots els teatres d'òpera d'Espanya. Teatres de música, bueno, bàsicament d'òpera, tipus Liceu. Pues. I quan vaig fotografiar al Liceu, era un estiu, i estava tot el teatre, tota la platea, tot el seient, totes les llotges, tot absolutament tapat amb teles, com si fos allò, aquestes obres que fa el Cristo. I la imatge em va sorprendre moltíssim. Era una imatge molt insòlita, de veure tot el teatre tapat com d'una lona, no? I allà vaig començar a fer aquestes fotos i a partir d'aquí, bueno, i vaig fotografiar tots els teatres importants d'Espanya. Va ser una feina que em va agradar molt. I aleshores, l'any 90, el del Liceu, juntament amb en Xavier Miserachs, ens van encarregar a nosaltres dos un llibre sobre tot el teatre del Liceu. I aquesta feina ens la vam repartir, diguem-ne que ell s'ocupava de la part més de reportatge, de gent, d'assajos, de muntatges, dels tramoies, aquesta cosa més de reportatge, i a mi em va tocar fer la cosa d'arquitectura. Arquitectura, però de tots els racons del teatre. O sigui que jo el teatre me'l vaig conèixer moltíssim. I, o sigui que quan hi va haver l'incendi, em va venir totes les imatges que jo tenia del teatre, no? I de tots els racons, i les escales, i els passadissos. I vaig voler, pues, fer fotos del que havia quedat, no? I com havia quedat. Que va ser molt difícil poder fer aquesta feina, perquè era complicat. Complicat a nivell de... Ja em coneixien perquè havia fet 4 anys abans,
L'any 90 vaig fer tot el llibre aquest. Però no els feia cap gràcia que jo fes fotos de l'incendi. Però vaig poder-ho aconseguir. Vaig poder-ho aconseguir a través dels arquitectes, a través dels arquitectes que tenien el projecte d'ampliació del teatre. I em van dir, mira, tu posa't un casc per protegir el cap, no? I fes el que vulguis. I gràcies al Solà Morales, Ignasi Solà Morales, vaig poder fer aquesta feina. Per a mi, fotografiar... m'ho vaig encarregar jo, perquè jo mateix, perquè és que això ningú m'ho encarregava. I des del mateix dia de l'incendi jo estava allà demanant permisos i això. I sí, volia sobretot els espais que ja tenia fotografiats, volia veure com havien quedat sobretot era un treball molt de textures, no? De textures, de colors, perquè el foc és un problema, però a la vegada és una riquesa, perquè el foc transforma les coses. Diguem-ne que no és una destrucció. A nivell filosòfic, diguem-ne, m'estic referint que el foc és un element important a la vida. I en un teatre encara més. O sigui, per això jo l'exposició que vaig fer a la Virreina, que va ser al cap de 2 anys, l'any 1996, el treball el vaig titular Gran Teatre del Liceu, el foc, darrer acte. O sigui que el foc, com si fos una òpera, com si fos una obra més,